Vés-te'n, queda't, vés-te'n, queda't, vés-te'n, queda't, vés-te'n, queda't! Tenim temps, vés-te'n! I esperes testament. A favor teu faria el que fos. Ja ho sé, em tiraries al foc. Corda'm! Prepareu-me les coses, Clara, on ets? Clara, Clara, Clara! La mare emmaillat! La senyora plorant! La senyora prendrà una mica de tila. Fins i tot si és freda! La senyora ens parla del senyor. Clara, i si no veu amb les presses? La senyora es trobarà amb el senyor i ho entendrà tot, se'ns escaparà. Clara, estem perdudes! Com sempre, l'únic que ens resta és fugir. Fugir? Estem maleïdes! Maleïdes, dius estupideses! Tu saps bé què vull dir? Tu saps bé que els objectes ens abandonen. Els objectes no s'ocupen de nosaltres! Fan altra cosa, ens traeixen, ens acusen. He vist la senyora descobrir el despertador de la cuina, descobrir el coloret que no m'havia tret bé de les galtes, descobrir que llegia en detectiu. Ningú no ens estima. Ella ens estima.